El mandat del poble que Catalunya esdevingui un estat independent en forma de república. El que és segur és que nosaltres som honrats, això és seguríssim, i que ostres, jo sóc una bona persona i ho sap tothom. Aquí hi havia una persona que estava acostumada a intentar manar i aquell dia doncs, se li va acabar la història. Que és evident a ulls de tothom que són persones honrades. És una bona manera de desviar la pregunta, però... No, és claríssima. Jo sóc una persona honrada, és evident que sí. Sóc una persona honesta, segur que sí, és evident que sí. Sóc una bona persona, segur que sí. És impossible que algú digui l'Oriol és una mala persona. Impossible. Escolti, el que és segur és que jo sóc una bona persona, que sóc una persona honesta, una persona honrada. Ja he dit abans que viure amb la meva consciència és fàcil, eh? Però bueno, em porto 17 o 18 o 19, em porto uns quants, sí, sí. Per tant, afegir-ne 4 o 5 més... Senyor Junqueras... Un moment, calma. Estem tots molt calmes. Calma. Insisteixo, torno a explicar-ho. Perquè estic segur que s'entén perfectament. I que saben perfectament, que jo sóc una persona honrada, honesta i una bona persona, estic segur que tindran feina per aguantar-me la mirada. Jo parlo amb tothom i sempre ho he fet. Hosti, segur que pot haver-hi algú que digui no, doncs l'Oriol no sempre parla com a mi m'agrada. D'acord, ja no ho dubto que pot trobar-hi algú, però no és fàcil de trobar, eh? I tant. Mentre no tinguem... Moment. Una excusa, o sigui, si algú s'atreveix a dir-me a mi que això és una excusa després de xupar-me 3 anys de presó, els ha de tenir molt ben posats, eh? Molt ben posats, perquè que comenci ell a passar cap allà i després m'ho expliqui, d'acord? Una pregunta sort. Jo crec que la resposta és clara, nítida, d'acord. Diàfana, i la prova que és clara, nítida i diàfana... És que jo no l'entenc. Seran... Hòstia. Pues... Senyor Junqueras, acabem. Jo em sembla... Més claret. Sí, ara sí, ara l'he entès perfectament, fins i tot, jo, imagines. Exacte, jo crec que ha quedat enlluernat de tanta claredat. Ara sí que anem bé. Vale. Escolti, el que és segur és que jo sóc una bona persona, que sóc una persona honesta, una persona honrada. Jo en moltes ocasions, en sede parlamentària, en el faristol parlamentari i fora del Parlament, en moltes ocasions jo he dit que amo a Espanya i que amo a les gentes d'Espanya i a la llengua i a la cultura espanyola. Lo he dit moltes vegades. Porque es verdad, porque es verdad. Entonces, ¿cómo es compatible esto con el hecho de que yo sea un republicano catalán? Pues... No, primer era la investidura. Ara esteu canviant el relat inicial. Jo no estic canviant res. No, Esquerra... La realitat és la que és. La investidura de Sánchez. Ara la investidura ja la tenim, ara són els pressupostos. Després seran les eleccions. Deixeu d'enganyar la gent. Deixeu de canviar el relat. Cada vegada és una cosa nova. Jo el que dic és que Esquerra està canviant el relat. Que primer era la investidura, després els pressupostos, després les eleccions i després no sé què us inventareu. Per dir que els gripaus són boníssims. Molt bé. Roger deia honestedat, si us plau, sí. D'Esquerra Republicana també. Perquè Esquerra el que està dient és que hi hem d'arribar X vegades, no? I X és la incògnita, no? Aquest 50% sostingut durant quantes eleccions, durant quants anys, i això s'ha de dir, perquè la gent ha de ser conscient de que si vota Esquerra Republicana, doncs potser 10-15 anys hem de superar aquest 50%. O que la gent ho sàpiga. Votar Esquerra Republicana és haver de guanyar moltes eleccions, vull dir que... Declaración política, señoría. Una declaración política de los diputados y diputadas como representantes de los ciudadanos.
una declaración política que no se hizo en el hemiciclo. Entonces fue una declaración política, sin presentación ni registro, señoría. En ese texto que declararon, me dice usted que es hablar por hablar. ¿Cómo está? Bueno, es una declaración política, señoría. Una declaración política simbólica, sí. Señoría, simbólica. Bueno, yo creo que es una declaración política, como tantas otras muchas han habido en el Parlamento. Sí. Porque no, pero no se inició ningún trámite parlamentario, porque como usted ha dicho, no se registró ni se votó. Antes de la votación, usted leyó la parte declarativa que termina con el pronunciamiento: asumimos el mandato del pueblo de Cataluña expresado en el referéndum de autodeterminación de 1 de octubre, declaramos que Cataluña se convierte en un Estado independiente en forma de república. Señoría, leí lo que me pidieron el grupo parlamentario. Esto se ha pedido en otras, esto es habitual, que se pida leer una parte de las propuestas de resolución o una parte del artículo o una parte de cualquier documento que se es. Yo leí lo que me pidió el grupo parlamentario, señoría, pero esta parte fue una parte declarativa que no se votó. Y es habitual que pidan leer una parte del documento, señoría. ¿Quién se lo pidió? ¿Fue en concreto el señor Torrent, Roger Torrent? Sí, señoría. L'any passat dèiem que en moments excepcionals calen decisions excepcionals. Ara ha arribat l'hora d'aquestes decisions excepcionals. Ara demanem als nostres representants polítics que deixin de banda els interessos de partit i que actuen d'acord amb el moment i la transcendència històrica del moment que estem vivint. Demanem als nostres representants polítics gràcies, tu també. Tots vosaltres també, tots sou molt bona gent. Tots. Demanem als nostres representants polítics que siguin dignes del poble que els ha votat. Avui, tots aquí som garants de la unitat. Una unitat sòlida i estable que ens farà indestructibles, perquè no hem arribat fins aquí per fer-nos enrere ni per arronsar-nos. Arribarem fins al final i guanyarem. La independència ja no es proclama des del balcó, es fa des de les urnes. Som poble, som sobirans, junts avui aquí convoquem la consulta. Jo vaig decidir no demanar el reconeixement explícit després de la declaració d'independència perquè sabia quin era el resultat, perquè no hi havia el treball previ fet, perquè quan vagis a trucar a la porta no sigui porta freda. Independentisme de sempre, un trencament. No hauria aconseguit mai la independència. La independència la faran els no independentistes. El govern i jo mateix proposem que el Parlament suspengui els efectes de la declaració d'independència. Però jo no he sentit ni una conseqüència política. L'espionatge és un espionatge polític. I el president Pere Aragonès no ha anunciat, ni Pere Aragonès ni Puigneró, no han anunciat cap conseqüència política. A dia d'avui, malgrat la enorme gravetat de lo que estem sabent, Esquerra Republicana segueix donant suport al govern de l'Estat.
Junts per Catalunya segueix donant suport al pacte a la Diputació de Barcelona. Esquerra Republicana doncs no vota a favor perquè en realitat sap que Bildu ja salvarà la qüestió. A mi, jo crec que darrere d'això, Helena, hi ha una cosa que és molt... que és la qüestió de fons, que serà, jo crec, un dels grans debats que tindrem en els propers 2 o 3 anys, tant a Catalunya com a la resta de l'Estat. És aquesta idea del xantatge amb l'amenaça de que vindrà Vox. Jo només voldria intervenir aquí un dia més. Una cosa, jo ens estimem tots molt i això va de lluites compartides i això va de sumar, de ser més. Jo ho entenc tot. Una cosa, només una cosa, sisplau. Amb 3 anys i 8 mesos de presó, només us vull demanar una cosa.